Hola, molt bona tarda a tothom. Benvinguts. Us dono la benvinguda en nom de CEN. Espero que em sentiu bé, que tinguem bona connexió. Em presento, soc la Sandra Borràs, la directora acadèmica de CEN Barcelona, i us dono la benvinguda en nom de CEN, com us deia al principi, en aquesta sessió informativa sobre les oposicions que tenim aquest proper any, aquest curs 23-24, aquí a Catalunya. Aquesta primera sessió que estem fent ara és per al cos de mestres, d'acord? I us estic compartint aquest document que ens ajudarà una miqueta a poder fer més entenedora tota l'explicació que us farem a partir d'ara, tant jo mateixa com la companya que també teniu aquí en portada, que ens ajudarà, que és la Sílvia Rodríguez, que és la directora del Departament Pedagògic de CEN, d'acord? Que ella, més endavant, doncs, evidentment, us farà l'explicació que pertoca en el seu departament, d'acord? Llavors, un cop dit això, comencem una miqueta en aquesta presentació, en aquesta xerrada, i bé, una miqueta el que sí que us volíem dir és que, bé, aquesta sessió informativa que tenim aquí, doncs pel fet d'assistir-hi, si us matriculeu en un dels nostres cursos per ajudar-vos a treure aquesta plaça d'oposició en les properes 48 hores, CEN us regalarà un curs homologat. Esperem doncs, que aquesta informació que us proporcionem a tots vosaltres sigui d'ajuda i que puguin donar una miqueta doncs, d'ajuda i de llum en aquells dubtes que puguin sorgir. Si us sembla bé a tots, la idea és començar una miqueta fent aquesta presentació i després, al final de cadascuna de les parts, o al final de tota aquesta presentació, doncs tindrem un torn de paraula i de preguntes que pugueu tenir, d'acord? Què farem en aquesta presentació? Doncs primer de tot ens presentarem, qui som fent, on estem, us expliquem una miqueta doncs, la via d'accés que tenim a Catalunya per aquest 2024, us farem una pinzellada bastant àmplia, una explicació bastant àmplia de com són aquestes proves que tindreu en aquests exàmens i després també la meva companya, la Sílvia, us explicarà una miqueta com funcionem des del punt de vista més metodològic, que seria doncs, aquest punt número 4 i número 5, que seria metodologia CEN i aquesta atenció individualitzada de l'alumnat que fem des de l'acadèmia. Tal com us he dit al principi, l'Acadèmia de Barcelona, d'acord? Jo soc la directora de l'Acadèmia de Barcelona. Estem ubicats al carrer Bailén número 68. Per aquells que sou de fora de Barcelona o que hi aneu de manera poc habitual, està molt ben comunicada, tant a nivell doncs, de transport públic i poder arribar fàcilment, tant en metro com en moltes línies d'autobús i trens de rodalies. Està molt ben ubicada per vosaltres. I l'acadèmia és una planta baixa molt gran, d'acord? Tenim uns 650 metres quadrats dedicats a la docència per a tots vosaltres. Tenim 8 aules de formació, amb una zona d'estudi que és la que esteu veient aquesta aquí a l'entrada de l'acadèmia perquè us pugueu reunir, perquè podeu parlar, perquè podeu compartir aquells moments abans d'entrar a les vostres aules, abans d'entrar a aquestes 8 aules de formació que estan equipades amb pantalles digitals, amb wifi per vosaltres i totalment còmodes. En quant al material que tenim i els espais que tenim per vosaltres, seguim veient aquí imatges de l'acadèmia, també us hem de dir que el material que fem servir a CEN és d'última generació. Què vol dir? Que és un material totalment adaptat, d'acord, a el que seria la normativa de Catalunya, a la convocatòria que tindreu aquest 2024, amb totes les característiques que això comporta. El teniu en format paper i en format digital, d'acord? I també hi ha una cosa molt important sobre aquest material, i és que CEN se n'encarrega de manera concreta i exhaustiva de tenir-lo actualitzat al màxim possible durant tot aquell període de temps en el qual formeu part d'aquell curs acadèmic, d'acord? Llavors, aquest material, a part de tenir-lo en format paper i en format digital, també teniu, doncs, evidentment, l'ajuda, que és una eina imprescindible pels nostres cursos, siguin de la modalitat que siguin, que és el campus online. Llavors, aquest és el vostre lloc de trobada, és on es comparteixen els documents en format digital, on teniu el vostre calendari de tasques i, en definitiva, és el lloc on interactueu de manera directa amb els vostres professors i amb els vostres companys de l'aula, mitjançant fòrums i de més. És un temari totalment desenvolupat. Podem dir que tot el material que us donem, a part d'estar adaptat a Catalunya, doncs
cobreix totes aquelles proves de l'oposició. Estem parlant d'un temari, estem parlant de supòsits pràctics, estem parlant de tot el que seria un model de programació, unes guies de programació i totes aquelles eines que creiem d'ajuda, a part de tota una altra sèrie seguit de materials didàctics que se'ls van proporcionant durant el curs, que són d'ajuda indispensable per a la vostra formació. En quant al professorat, una altra de les claus de CEN i de qualsevol persona que es vol formar, una de les coses més importants i més rellevants és el professorat. El nostre professorat són professors i professores docents amb moltíssima experiència docent en quant a oposicions, que han passat abans per on esteu ara vosaltres, perquè ells en algun moment també van opositar. Per tant, coneixen d'ambdues cantons, d'ambdues bandes, aquesta situació de formació, com a estudiants i ara com a docents. Per tant, coneixen en primera persona tota aquesta experiència i tot això que suposa. Són persones que estan en actiu, que són funcionaris en actiu, que molts d'ells han estat membres de tribunal i això encara enriqueix més tot aquest suport i tot aquest guiatge que us fan en el transcurs de la vostra formació, perquè han viscut i viuen per ambdós cantons tot aquest procés d'oposicions. D'acord? Quines modalitats i quins cursos us podem oferir a CEN? Bé, doncs a CEN tenim diversos cursos que el que intentem sempre és que s'adaptin a tot allò que vosaltres necessiteu. Doncs tenim cursos presencials, tenim classes online en directe i tenim classes online, formació online sense classes, d'acord? I en el cas del cos de mestres, doncs tenim totes aquestes especialitats que veieu detallades en el punt número 1. Educació infantil, primària, anglès, pedagogia terapèutica, educació física i música. D'acord? Llavors, tot això d'aquí són les especialitats que aquest any, pel curs 2023-2024, us podem oferir en totes les modalitats que us acabo de comentar. Ara sí que anem a parlar una miqueta més de quins són aquells requisits, aquells requeriments que hem de tenir per poder opositar, per poder-nos presentar aquestes proves. D'acord? Llavors, n'hi ha de dos tipus. El que nosaltres en diríem uns requisits genèrics i uns altres d'específic, en el cas de mestres que serien aquests especificats a la columna del mig. Què vol dir genèrics? Vol dir, són aquells requisits que ens exigeix l'administració per poder opositar, ja sigui com a mestre o com a, en aquest cas, secundària, en el vostre cas, mestres. Aquests genèrics, per exemple, són coses molt bàsiques, totes sempre us venen especificades en la convocatòria, però no està de més deixar-los molt clars i fer un petit resum d'allò que es considera un requisit genèric per poder-vos presentar. D'acord? Un dels requeriments que teniu aquí és que tingueu nacionalitat espanyola o d'altres membres de la Unió Europea, en els quals hi hagi un intercanvi i una possibilitat de poder cooperar i treballar. Tenir l'edat per accedir a la funció pública que estipuli la convocatòria. No haver tingut mai cap expedient disciplinari que impedeixi la funció pública. D'acord? No tenir cap condemna o sentència ferma per algun delicte contra la llibertat i indemnitat sexual. D'acord? Que això també és un aspecte important. No ser funcionari de carrera o estar en pràctiques d'un altre tipus de funcionariat. En el cas de Catalunya, que és el nostre cas, tenir el nivell C1 de llengua catalana. I en el cas de persones no espanyoles, han d'acreditar coneixements de llengua castellana. En el cas que no tingueu el C1 i en el cas que no tinguéssiu la llengua castellana, heu de saber que hauríeu de realitzar una prova de llengua de cadascuna d'aquestes llengües, ja sigui catalana o castellana, en el cas que correspongui. I, evidentment, haureu de realitzar, per iniciar tot el procés, un pagament d'una tassa. Aquests serien uns aspectes genèrics per qualsevol persona que es vulgui presentar. En el cas vostre de mestres, també en tenim d'específics. Llavors, els específics estan ja més relacionats en l'àmbit de la vostra formació acadèmica. Llavors, heu de tenir el títol de mestre o mestra o la diplomatura de professor o professora d'educació general bàsica o de mestre d'ensenyament primari o el títol que correspongui. Llavors, tots aquests títols que veieu aquí són aquells que us demanen per poder-vos presentar en aquest procés d'oposició. Un cop explicats aquests requeriments, sí que ja anem a entrar a el que seria el comentari, a l'explicació d'aquesta convocatòria de concurs d'oposició de funció pública docent.
La convocatòria que en aquest moment ens involucra a tots nosaltres, que per això fem aquesta xerrada, és aquesta convocatòria que es va publicar el passat dia 30 de desembre de 2022 i en la qual estableix que hi haurà una oposició, un concurs d'oposició aquest 2024. D'acord? Llavors, aquest 2024, aquí a Catalunya, tenim un concurs d'oposició que afecta a les dues branques, tant a mestres com a secundària. En el vostre cas de mestres estem parlant de que hi ha 1.022 places i en el cas de secundària 1.110, d'acord? I corresponen al que s'anomena la taxa de reposició dels anys 2018, 2019 i 2020, d'acord? Ara explicarem una miqueta què és aquesta taxa. Aquí, ara quan arribem a aquest punt i sabem que el 2024 tenim aquest concurs d'oposició, una de les preguntes o una de les frases que més fem servir és la via d'accés. A qui es refereix la via d'accés? Doncs la via d'accés és el tipus de proves a les que ens haurem d'enfrontar. Per això a sota us he afegit aquesta pregunta. Com són les proves? Llavors sabeu que aquests últims anys, per requeriment europeu, se li ha demanat al nostre govern, als nostres estats, que redueixin el nombre d'interinatge, el nombre d'interins, i per això s'ha hagut de fer diverses propostes de concurs d'oposicions. El 2024, el tipus de concurs d'oposicions que tenim, d'acord, és de procés ordinari. D'acord? Què vol dir això? Tal com poso aquí en aquest títol d'aquesta diapositiva, és un procés ordinari de concurs d'oposició i que serveix per cobrir aquestes places de reposició i de nova creació. Les places de reposició són per aquelles persones que jubilen i s'han d'ocupar de nou per noves persones o de nova creació, aquelles places que els governs decideixen que s'han de crear per poder cobrir les necessitats, en aquest cas educatives, del seu territori. Llavors, pel 2024, aquí a Catalunya, tenim aquest procés ordinari que una vegada més, a diferència d'aquest any i de l'any passat, tornem al sistema o a el que serien unes proves totalment ordinàries, totalment, en podríem dir, entre cometes, normals. D'acord? Per qui està pensat aquest procés? El procés està pensat per qualsevol persona que compleixi els requeriments que us acabo de comentar. Però sí és cert que, en principi, una miqueta tenint en compte com es reparteixen aquestes puntuacions, està molt pensat o molt enfocat per nous opositors. O sigui, qualsevol persona s'hi pot presentar, però aquests nous opositors, com que tenen un percentatge molt alt d'aquesta nota, que està vinculada directament a les proves, als exàmens, perquè ens entenguem que fareu, doncs està molt, molt pensada també per a nous opositors o persones amb poca experiència. D'acord? Llavors, aquest procés que se'ns obrirà pel 2024, que ja el tenim aquí i que des de CEN ja hem començat a treballar, tenim una fase d'oposició, o sigui, les proves que hauríeu de fer, que valen un 66% o un 6,67% dels vostres punts, i després la part de barem, que és tota una sèrie de puntuacions en les quals s'involucra altres aspectes que no estan relacionats amb les proves directament, sinó més amb el vostre expedient acadèmic i professional, que es diuen barem, que valdran un 3,33% dels vostres punts. 3,33. Anem a revisar una miqueta com són aquestes proves, amb una miqueta més de detall, i també una miqueta com s'organitzen i com es valoren. D'acord? El concurs d'oposició, primer de tot, està dividit en dues parts, una primera prova i una segona prova. Dintre d'aquesta primera prova hi ha dues proves diferents i dintre de la segona prova també hi ha dues proves diferents. El més important de tot, i un dels aspectes que sempre heu de tenir molt present, és que aquestes proves són eliminatòries. Què vol dir? Vol dir que si una d'aquestes proves no la passem, no la superem, automàticament ja no podem fer la segona. D'acord? Per tant, és molt important que coneixeu bé quines proves són, com s'estructuren i sempre tenim molt present el valor que tenen i que, a més, són eliminatòries. Llavors, aquesta primera prova pretén, en certa manera, comprovar la vostra aptitud pedagògica, la vostra aptitud com a formadors, com a docents. I està dividida en dues parts. La primera part la tenim aquí baix, que és la presentació i la defensa d'una programació didàctica.
i la preparació i defensa i exposició oral d'una unitat didàctica. D'acord? Llavors, per fer totes aquestes dues parts que s'han d'entregar, és un document que heu d'entregar i a part s'ha de fer una defensa oral davant d'un tribunal. Quan vosaltres heu entregat aquesta documentació i n'heu de fer la defensa oral, aquesta defensa oral, aquest treball directe i oral davant del tribunal, té una durada d'uns 35 minuts. Aproximadament uns 10 minuts per fer la vostra presentació i defensa de la programació i uns 25 minuts aproximadament per fer la presentació d'aquesta unitat didàctica. Penseu que aquesta part, el tribunal, evidentment, quan acabeu de fer les vostres presentacions, us pot fer preguntes relacionades amb aquella documentació que acabeu de presentar i que acabeu de fer-ne la defensa. D'acord? Aquesta part d'aquí, d'acord, es valora de 0 a 10 punts i ha de tenir un mínim de 5 punts per poder-la superar. D'acord? També hi ha una altra cosa important d'aquesta prova, que és aquest punt d'aquí que us estic marcant, que és aquesta exposició oral d'una unitat didàctica. Enguany tenim una diferència en relació a aquest any, per exemple, és que haureu de preparar un mínim de 6 unitats didàctiques, però únicament n'haureu de fer l'exposició oral d'una unitat didàctica. D'acord? Que la unitat didàctica n'hi hem de dir unitat didàctica situació d'aprenentatge. Això és la primera prova. Si aproveu aquesta primera prova, passeu a la segona prova. La segona prova té com a fonament i com a objectiu comprovar els vostres coneixements més específics, més tècnics de la vostra especialitat. Com podeu veure, aquestes dues proves realment intenten valorar el candidat que tenen davant des de dos punts de vista. Un com a formador, les seves aptituds com a bon comunicador i a bon formador. I la segona prova té com a objectiu valorar aquells coneixements tècnics, científics i específics de la vostra especialitat. I tal com passa en la primera, aquesta segona prova està dividida en dues parts. Té una prova pràctica, un supòsit pràctic, d'acord? Que tindreu un màxim de 3 hores per poder-lo realitzar i a la qual, un cop hàgiu fet, el tribunal us convocarà i n'haureu de fer la lectura davant del tribunal. Un cop acabada, el tribunal també us pot fer alguna pregunta que cregui pertinent fer o que necessiti algun tipus d'aclariment. I també teniu el desenvolupament d'un tema. Que tindreu heu de desenvolupar un tema. I per fer aquest tema tindreu el màxim de 2 hores. D'acord? Aquesta segona prova també es valora de 0 a 10 punts i es desglossa de la següent manera. D'acord? 7 punts per l'apartat A, o sigui, pel pràctic, i 3 punts per l'apartat B, pel tema. D'acord? I cal superar cadascuna d'aquestes dues parts com a mínim per poder seguir endavant amb la prova. Un cop tenim fet totes aquestes proves, un cop tenim fets tots aquests exàmens, d'acord, perquè ens entenguem, i tenim present que els hàgim aprovat tots i puguin passar el que seria, ja diguem, a la fase de concurs. D'acord? La fase de concurs és la que ara vindrà. Una cosa important i una miqueta com a novetat en relació a altres anys, i us he posat en aquesta diapositiva. D'acord? En aquest moment potser no és una informació molt rellevant perquè encara us esteu plantejant moltíssimes coses, que és normal, però sí que, per exemple, la programació, com us he dit al principi, a part de presentar-la, és un document que haureu de presentar prèviament, ha de ser en format paper i en format digital, i caldrà que aquest enviament d'aquest document tingui també signatura digital. D'acord? Llavors, els preparadors i nosaltres mateixos, tothom que necessiti alguna qüestió sobre això en concret, us ajudarem a anar en aquells llocs específics o assessorar-vos a quins llocs anar per poder tramitar aquesta signatura digital en cas que no la tingueu. D'acord? Però imagino que molts de vosaltres la teniu perquè és molt fàcil de fer i de tramitar. I és molt important que la tingueu a punt i que ho tingueu a enllestir per enviar tota la documentació que tingueu que enviar. I després hi ha una cosa important sobre el nombre o el número de temes a escollir. D'acord? És a dir, que heu de fer una redacció d'un tema, que tindreu aquestes 2 hores per poder-lo fer. El nombre de temes que es treuen, perquè és com un sorteig, dependrà sempre del nombre de temes que tingui la vostra especialitat. D'acord? Llavors, per exemple, en aquelles especialitats del vostre cas de mestres que tenen com a màxim fins a 25 temes, es treuen 2 temes i d'aquests 2 temes n'has de triar un. I aquest és el que tu esculls per poder redactar.
Un cop dit això, tornem a lo que anàvem. Un cop hem passat tots aquests exàmens, un cop tenim en present totes aquestes característiques tècniques, sí que hem d'anar a lo que és el que hem dit abans, el barem, d'acord? Que us ho dic, que és aquella segona part de les vostres oposicions que compta un 33,3% de la vostra nota, d'acord? I aquí què inclou? Doncs aquí tenim 3 subdivisions. Tenim, per una part, l'experiència docent prèvia, i amb això, en aquest apartat, podeu tenir un màxim de 5 punts i es tindran en compte un màxim de 5 anys enrere, d'acord? Els últims 5 anys. Aquí, a totes les convocatòries, hi ha especificat quina puntuació es dona a cadascun d'aquelles tasques docents que heu fet previ a presentar-vos en aquest concurs d'oposicions. I aquí es van sumant tota la puntuació que vosaltres tingueu. A part d'això, de l'experiència docent, també tindreu un altre aspecte important en aquest apartat de mèrits, que és la vostra formació acadèmica. Llavors, tota aquella acreditació que pugueu fer de la vostra formació acadèmica, en aquest cas, també teniu un màxim de 5 punts aquí. Veureu que hi ha diferents valoracions en relació a quin tipus de títol és, a quin tipus de formació és, etc. I, per altra banda, al final de tot tenim un apartat que es diu altres mèrits, d'acord? I aquí tenim un màxim de 2 punts que podeu sumar, cadascun de vosaltres. En aquests altres mèrits hi trobem coses tan importants i que us recomanem que us mireu i que reviseu, que és la vostra formació permanent, evidentment, i també els cursos homologats. Són petites puntuacions que us poden ajudar moltíssim a aconseguir tots aquests punts que podem tenir aquí en joc. Des de CEN també us posem a la vostra disposició tot el que seria el catàleg de cursos homologats en els quals podeu mirar i que podeu comprovar que poden ajudar-vos a millorar aquest barem. En el cas de dubtes, mireu-vos la pàgina web de CEN, per exemple, cenhomologados.com. Teniu tota la informació, però, evidentment, tot l'equip de CEN, absolutament tot, quedem a la vostra disposició per si teniu qualsevol dubte o teniu qualsevol problema i voleu informació addicional sobre quin curs us podria anar millor. I per part meva, de moment, res més gairebé, només fer-vos un petit resum del que tenim al davant. Per això us he deixat aquest petit organigrama, aquest petit croquis, com jo dic, d'on sou ara. Ara esteu en el punt número 1, que és aquest d'aquí, informa't abans, que és el que intentem fer des de CEN, ajudar-vos a informar-vos sobre aquestes oposicions que tenim ja al damunt, que ens toquen l'any que ve. I segons el calendari que ja ha publicat en aquest moment, tenint en compte la convocatòria que es va publicar, com us he comentat, a finals de desembre, a partir d'ara, a partir del novembre del 2023, podreu començar a presentar aquestes sol·licituds per poder participar en aquest procés. D'acord? Per tant, us recomanem que ho comproveu, que ho mireu i qualsevol dubte que pugueu tenir en relació a això quedem a la vostra disposició. Per part meva, res més de moment. Si us sembla bé, en cas de dubtes i de més, ho fem tot al final de la sessió. Cediré la paraula a la meva companya, a la Sílvia, que us explicarà una miqueta com treballem a CEN des del punt de vista de metodologia i d'eines de treball, i li cedeixo la paraula amb ella. Silvia, cuando quieras. Hola, buenas tardes a todos. Muchas gracias, Sandra. Un placer estar este momento compartido con todos vosotros desde lo que es la Dirección Central de Aspectos Pedagógicos y Didácticos. Os queremos mostrar cuál es nuestro método de preparación y cómo año tras año vamos gestionando y apoyando vuestra preparación. A través de estas más de 7 décadas que llevamos dedicándonos a la preparación de las oposiciones, hemos podido comprobar cómo todos y cada uno de nuestros alumnos vamos adaptándonos a las necesidades que tenéis, a las circunstancias que cada convocatoria nos van exigiendo. Ahora mismo Sandra ha comentado cuál es la previsión de la convocatoria para el próximo curso 2024 y vamos a ir viendo cómo podemos dar respuesta desde nuestro plano más personal, como también con la preparación en las distintas modalidades que os ha indicado ella, para poder obtener esa plaza en nuestro puesto de funcionario público.
Dentro de lo que es la metodología de CEN es importante, desde luego, tener en cuenta cuáles son las competencias docentes, a qué aspiramos para desarrollar cada una de las pruebas. Por eso el método CEN está basado en el conocimiento de cada una de las mismas para así hacer frente al desarrollo de ellas. Desde el punto de vista de la competencia científica, las dimensiones declarativa y procedimental están vinculadas al conocimiento que tenemos propio de nuestra especialidad, algo que a través de los diferentes estudios en su momento de las diplomaturas, hoy en día con los grados, vamos adquiriendo un conocimiento vinculado a el hecho de ser maestro de educación infantil, primaria, PT, educación física, bueno, todas y cada una de las especialidades que antes ha ido comentando a Sandra. Precisamente para apoyar esas competencias necesitamos haber adquirido una serie de contenidos de carácter educativo, cómo están organizadas las etapas, cómo se organizan los colegios, cuál es la normativa vigente que debemos aplicar en el desarrollo de cada una de estas pruebas. Todo ello con una actitud pedagógica, es decir, con nuestra capacidad o el ejercicio para la docencia. Bien explicado que tenemos que hacer frente a una prueba oral ante el tribunal en la que les tenemos que demostrar nuestras capacidades docentes. Por lo tanto, es una competencia y una actitud a nivel pedagógico que no solo tiene que ver con cómo gestiono esa didáctica en el aprendizaje, en los ejercicios escritos o en la prueba oral, sino también cómo gestiono mis emociones ante ese momento, ¿vale? Generando actitudes y acciones vinculadas a controlar la ansiedad, a controlar algunos momentos de bloqueo, mente en blanco, que nos impiden avanzar en el estudio. O la sensación de angustia a veces que nos pasan, van meses pasando y tenemos la sensación de que no nos entra nada, que no nos hemos adquirido ningún conocimiento, parece que todo lo que estudió le olvido. Bueno, pues a través de estos métodos, vinculando el análisis y el desarrollo de cada una de estas competencias, vamos progresivamente adquiriendo los conocimientos y acercándonos aún más a ese éxito. No solo conviene trabajar los aspectos propios de Incarco 2, si me permitís la expresión, sino más bien tiene que ver con la competencia comunicativa. Habéis visto que en la competencia, en la hora de hablar de la prueba de la programación o la exposición de la unidad didáctica, la principal herramienta que entra en juego es la competencia comunicativa en la prueba oral. El qué decimos y cómo lo decimos. Tono, velocidad, mirada, nuestros gestos comunican muchísimo. Entonces es la comunicación verbal, no verbal y paraverbal, algo que debemos trabajar desde un primer momento. Y también está la competencia escrita a nivel comunicativo. El hecho de presentar ante un tribunal un ejercicio escrito, como hemos visto, de un supuesto práctico o el desarrollo de uno de los epígrafes de los temas, es nuestra carta de presentación ante el tribunal. De ahí que es fundamental la forma en la que escribimos, cómo redactamos, los espaciados, las sangrías, el cómo está un párrafo descrito con respecto a otro. Todas estas y cada una de las estrategias son nuestra seña de identidad. Y no vamos a tener una segunda oportunidad de causar una primera buena impresión. De ahí que es algo que tenemos que ir trabajando en el día a día. Contamos, como ha comentado Sandra, con una serie de preparadores expertos, muchos de ellos han sido antiguos alumnos de CEN y la gran mayoría también han sido miembros de tribunal. Pero además de su experiencia, que nos la pueden plantear desde dos puntos de vista, contamos con expertos en lo que es la competencia comunicativa, en el diseño universal para el aprendizaje, una serie de estrategias que nos van a ayudar a cómo gestionar nuestro desarrollo. En cuanto a cómo preparamos la oposición, pues es fundamental ir haciéndolo de una manera progresiva, ir construyendo nuestro propio aprendizaje. Por eso, en el primer trimestre, la primera fase, nos vamos a centrar principalmente en consolidar los conocimientos científicos y legislativos. De ahí que el 80% va a estar centrado más bien en la prueba escrita del temario, pero a su vez también iremos introduciendo aspectos de la intervención didáctica a través de la prueba práctica y haremos diferentes ensayos de lo que es nuestra prueba oral. Por lo tanto, desde un primer momento vamos trabajando todo. En esta primera fase, aquellas personas que ya se han matriculado en meses anteriores o que lo estáis haciendo ahora durante el mes de septiembre, vais a tener acceso al curso de iniciación en el que pues arrancamos la maquinaria y entramos a centrar en conocimiento a qué me voy a enfrentar y también acceso a determinado material de estudio que progresivamente vamos a ir incorporando a lo largo de todos estos meses de duración del curso.
En la segunda fase, ¿qué hacemos? Vamos equilibrando la balanza. Desde luego tenemos que seguir trabajando en el temario y todos los conocimientos didácticos, pero cada vez cobra más fuerza la prueba práctica y la prueba oral, porque cada vez tenemos que darnos cuenta de cómo podemos desarrollar y aplicar todos los conocimientos científicos en la actividad real o hipotética que tuviéramos de un centro de preparación. Es como me encuentro en un centro de primaria y con un grupo hipotético de alumnos con estas características en un contexto determinado dentro de la comunidad de Cataluña. Por ello, trabajaríamos toda esta labor, pero por nuestra parte, todos nuestros preparadores os van a orientar de cómo ir secuenciando y desde el departamento pedagógico os hemos planteado una serie de actividades que os sugerimos realizar o que os recomendamos entregar a vuestro preparador, pero a su vez presuponemos por vuestra parte un trabajo en el día a día en casa, ¿vale? De ahí que trabajamos la metodología de clase invertida o el aprender haciendo. La manera de poder trabajar no es solo hincar codos y aprender de memoria, sino que de verdad todo aquello que practicas y que vives esa experiencia lo asimilas mejor. De ahí que vamos trabajando en esta idea. Por ello, vamos a centrarnos en seguir obteniendo mayor material de estudio, práctica y programación de unidades didácticas modelo guías que nos van a orientar. Y complementado todo ello con diferentes masterclass o webinars que en definitiva son videotutoriales o encuentros como el que hoy estamos teniendo en la sesión informativa para daros mayor información, mayor detalle que os ayude a destacar ante el Tribunal de Oposición. Porque algo fundamental y principalmente ya lo vamos a trabajar en la tercera fase, en la que ya nos quedan poquitos temas que ver, vamos a hacer más repasos, pero en los que nos centramos principalmente en sacar tu esencia. El hecho de verte a ti y destacar tú ante el Tribunal de Oposición. Porque alumnos de CEN sois muchos, pero ante el tribunal uno tiene que destacar frente al que tiene delante del tribunal y el que tiene después de sí. Y de ahí que es fundamental trabajar con cada una de estas estrategias realizando un entrenamiento continuado. El estudio lo gestiono en casa y en aula practico y practico. Para nosotros, desde luego, es fundamental, ¿verdad, Sandra?, que una de las claves de nuestro éxito en la metodología de la preparación y de algo que podemos presumir en CEN es de la atención individualizada. Es decir, nos adaptamos a vuestras necesidades. Tenemos muy en cuenta el momento en el que te encuentras, si os habéis preparado antes o no a la oposición, de ahí que diferenciamos entre cursos completos, cursos avanzados, porque no todos vamos al mismo ritmo. Hay personas que ya están familiarizados con lo que es la convocatoria, las pruebas, toda esta idea que ahora mismo Sandra os ha comentado, cómo es el proceso. Hay personas que ya han vivido la experiencia de esto, pero otras personas pues nos acabamos a lo mejor de sacar de la carrera, hemos terminado y es nuestra primera toma de contacto en la oposición. Conocemos a familiares, amigos o cuando hemos desarrollado las prácticas en los centros, nos hemos familiarizado con este entorno, pero desconocemos cómo sería en sí. De ahí que trabajamos muy constantemente en lo que es vuestra atención individualizada. Por eso, ¿cómo se gestiona esa atención que hacemos personal? Pues bien, dentro de lo que es la atención al cada uno de vosotros, sí que con independencia de la modalidad de preparación en la que nos encontramos, siempre vais a tener una consulta al preparador. De hecho, algo que os llega es que debéis completar vuestra ficha del alumno. Debemos conocer vuestro historial, lo que decimos, ¿me he presentado antes o no? ¿Qué experiencia tuve? ¿Cómo valoraría qué conocimientos, qué bien se me da el estudiar los temas o hacer ejercicios prácticos o diseñar o hacer actividades creativas? Cualquier cosa de este tipo es fundamental que el preparador tenga esa información, por lo tanto, también le podamos hacer consultas y en función de esto nos ayude. Hacemos y valoramos de manera personalizada cada uno de los simulacros. Tenéis simulacros de todas las pruebas, de temas, de supuestos prácticos y de la exposición oral. Por ello, clave es, sin lugar a dudas, como antes ha indicado Sandra, lo que es la prueba oral, el ensayo individual de esa exposición, defensa de mi programación y unidad que voy a hacer entre los 5 miembros del tribunal. Y para ayudarnos en ello y orientarnos y entrenar estas pruebas, desde luego, los encuentros con los expertos, como ahora que luego tenéis un momento para ruegos, preguntas, vamos a estar a vuestra plena disposición.
También deciros que, sobre todo, exclusivos de las modalidades presencial online, además de vuestro aula de grupo, con ese lugar de encuentro entre los preparadores y los alumnos y un foro entre los grupos de alumnos para que vosotros mismos podáis compartir experiencias de, oye, yo me encuentro en este tipo de centro, tengo estas características de alumnos y otros nos denos las ideas y, pues yo hice las prácticas con este y lo puedo llevar, y también podamos hacer esos encuentros individuales. Pero además, algo clave es que, por ejemplo, ante cualquier duda o gestión más a nivel generalizado, también se lo podéis preguntar a Sandra como directora académica. En todo momento nosotros, a nivel de más lo concentradito que ahora os acaba de explicar ella, de qué acontece en la comunidad en Cataluña, os pueda orientar de estos aspectos más propios de lo que es la convocatoria, como complemento a lo que os puedan indicar vuestros preparadores y ni que decir tienen nuestros compañeros de administración a nivel de vuestras matriculaciones. Sí que es importante proponernos una serie de actividades que debemos tener muy claras. Os hemos indicado antes, toda nuestra preparación se basa en vuestra experiencia personal, vuestras circunstancias, pero también en el conocimiento que tenemos de cada una de las pruebas. ¿Por qué? Todo para nosotros, al fin y al cabo, cada persona, al ser humano, es importante proponerles retos, proponerles un objetivo. Vosotros ya veis marcado un objetivo claro, desde el día, incluso a lo mejor desde pequeños teníais muy claros que ibais a hacer docentes. Cuando iniciasteis la carrera, también sabíais que queríais ser docentes. Hoy en día, cuando hemos tomado la decisión de que voy a opositar para una plaza de la enseñanza pública, desde luego tengo ese reto. Y ese reto es un reto alcanzable. Es un reto que, como vais a ver lo estáis viendo en el día a día, los profesores con los que habéis hecho las prácticas o personas de vuestro entorno y nuestros propios preparadores son vivo ejemplo de que esto se puede conseguir. Ahora bien, ¿cómo lo podemos conseguir? ¿Cómo lo podemos trabajar? Pues sin lugar a dudas, debemos plantearnos una serie de retos y tareas y que sí que os recomendamos que sí o sí cumpláis en los plazos que están encomendados. Una vez que se pasa el plazo, no puedo dar entrega a esa tarea. Hay una serie de recomendaciones, como podría ser: hay que leerse la convocatoria, hay que conocer las pruebas a las que me voy a enfrentar y conocerlas al dedillo, o conocer el currículo de la normativa, saber cuál es el decreto propio de primaria con el que yo voy a tener que diseñar mi programación es fundamental. Pero va a haber una serie de tareas que nosotros y vuestros preparadores, para saber vuestro avance, os van a tener que indicar que son los simulacros, sobre todo simulacros del tema y del supuesto práctico, o incluso ese simulacro de la prueba oral que vais a tener que hacer. Y algunas actividades son exclusivas de los grupos presenciales y online en directo. Os hemos indicado en alguna ocasión, y habréis visto en la publicidad, que todas nuestras clases se quedan grabadas. Sandra, en la sede física de Barcelona, lo habréis visto a lo mejor en algunas imágenes, disponemos de pantallas digitales, todas las clases se quedan grabadas. Pero el hecho de, bueno, no asisto a clase y ya luego la veré y ya haré lo que se ha hecho, te pierde la oportunidad de que trabajes solo las actividades que se van a corregir dentro del aula. Si yo tengo una duda relacionada con una actividad, lo importante es que la haga en ese momento delante del preparador y tenga la oportunidad de que el preparador resuelva la duda que yo tengo. Si lo hago en una grabación, no voy a tener la oportunidad de poder compartir esa duda porque son exclusivas de la atención en directo. Seguimos insistiendo, la importancia es ver a la persona, ver cómo nos encontramos, y es que más del 90% de la preparación de una oposición, desde luego, es el estado emocional en el que uno se encuentra. ¿Por qué? Porque ahora mismo tenemos un alto porcentaje de motivación de dices, venga, tengo ganas de hacerlo. A lo mejor se os ha quitado un poquito en cuanto ha explicado Sandra las pruebas, porque al final dices, ostras, ¿a qué me voy a enfrentar?, ¿no? Pero es fundamental saber que a lo largo de la preparación de oposición, y es algo natural, vamos a tener momentos de altos y bajos, momentos de ansiedad, momentos de euforia, momentos de llanto, momentos de alegría, de hoy me cunde y mañana no. Bueno, pues lo que tenemos que ir haciendo es progresivamente ir gestionando precisamente todas estas emociones, toda esta motivación para trabajar y sacarle el máximo provecho y rendimiento a nuestra preparación. De ahí que tenemos un servicio dentro de lo que es CEN y concretamente dentro del departamento pedagógico formado por psicólogos y pedagogos, que es el servicio de asesoramiento emocional y motivacional al alumno, lo que llamamos comúnmente SAU. Y en lo que
tenemos muy en cuenta en qué momento te encuentras. ¿Qué tal estás? Dentro de lo que es esta pantalla que está dentro del campus, que es el directorio de lo que es el SAO, aquí tendréis un vídeo tutorial de a qué nos referimos con él. También está colgado dentro de la página web para que tengáis en mayor detalle a qué te encuentras, pero está representado de una manera gráfica que hemos querido simplificar como un semáforo. Hay momentos en la vida en que te encuentras en estado verde, estás bien, te encuentras a gusto y es como en un semáforo cuando tienes la vía libre y tú puedes seguir caminando por la calle con el vehículo, pasas y tal. Bueno, pues voy atravesando las calles de la ciudad porque estoy a ritmo, voy trabajando bien. Pero hay un momento que estamos en ámbar, que estás dubitativo, no sé si pasar o no, estoy que me encuentro, que no sé si me encuentro. Sé que algo me pasa, pero no sé qué es. Entonces, es momento de hacerse preguntas como que estoy preparado o cómo mantengo ese equilibrio para seguir avanzando en mi objetivo, en mi reto, que es obtener la plaza. Pero hay otros momentos que es cuando se encuentra el semáforo en rojo. No puedo avanzar, estoy bloqueado, lloro sin saber por qué. Tan pronto me pongo a reír, no me concentro, no me quedo con nada. Precisamente lo que me pasa es que necesito ayuda. A través de este botón rojo puedo pulsarlo, obtener experiencias que tenemos ahí comentadas de otros alumnos que se han encontrado en la misma situación y cómo ha sido resuelta, pero tenemos la oportunidad de escribir a uno de nuestros asesores, psicólogos y pedagogos y exponerle la situación en la que me encuentro e incluso, como ahora mismo estamos esta tarde, Sandra y yo con vosotros, el poder mantener un encuentro fechado en un momento que el asesor nos oriente y al cual tengo unos momentos de dedicación exclusiva para que le comente mi situación en la que estoy y podamos reconducir para nuevamente volver al estado óptimo de ponerme a prueba y seguir trabajando cada uno de ellos. Estas labores, igual que la preparación de la oposición, se complementan con webinars, masterclass que os vamos a ir proponiendo en el calendario del curso, además de vuestras sesiones. Vamos a organizar diferentes eventos precisamente para controlar la ansiedad, la mente en blanco, superar la procrastinación, etcétera, etcétera, etcétera. Son momentos que vamos a ir superando a lo largo de la preparación del curso y que os iremos informando. Pero es fundamental que nosotros hagamos un ejercicio de conocimiento. Nadie mejor que nosotros sabemos que tengo la tentación de, cada vez que me pongo a estudiar, irme a la cocina y abrir el frigorífico. Tengo ese momento de que tengo el móvil al lado y en el momento que suena no me aguanto la tentación de mirarlo. Bueno, pues nosotros tenemos que identificar nuestras necesidades, hacer un autoconocimiento y ser sinceros con nosotros mismos. Y la matriz de Eisenhower que aplicamos a la oposición, aplicarla a cualquier cosa de la vida. Lo importante y urgente hay que hacerlo. Es decir, si yo tengo fechado el entregar un documento en este mes para mi profesor, sí o sí lo tengo que hacer, porque se me va a pasar el plazo y no voy a poder entregarlo. Ahora bien, lo que es importante, pero menos urgente, lo puedo agendar. Tengo una planificación de que me han pedido de este lunes al lunes que viene que tengo que prepararme X tema, pues yo me lo agendo cuando lo voy a repasar, cuando lo voy a estudiar, etcétera, tengo la agenda. Luego tengo cosas que son menos importantes, pero sí son urgentes. Dentro de lo que cabe, ahora mismo, si cambiamos el criterio de prioridad, la prioridad va a ser la oposición. Si yo me encuentro en pleno mes de junio, casi a unas semanas de sacarme la oposición y tengo, por ejemplo, cargas familiares, a lo mejor tengo la posibilidad de delegar en un familiar que me vaya a buscar a los hijos al colegio, cuando habitualmente siempre lo hacía yo. Por lo tanto, puedo responsabilizar o pasar otras tareas a otros compañeros o otros miembros de la familia para que me pueda centrar temporalmente en lo que necesito en ese momento. Y aquello que ni es importante ni es urgente se elimina. ¿Y a qué nos referimos con esto? Redes sociales, bulos, rumores, cualquier aspecto de este tipo. Sandra os podrá comentar, le llegan infinidad de cuestiones de este tipo cuando se aproxima el curso o cuando se publican las convocatorias y cuando es la entrega de documentación. Es que esto no me tal, es que esto no me vale, es que me han dicho que no me voy a tal. Todos estos rumores hay que eliminarlos. Desde Zen, cualquier comunicación importante y que debéis conocer os la vamos a mandar por el mail. Cualquier rumor, desde luego, lo vamos a obviar y no os vamos a enviar nada, ¿vale? Porque debemos hacer caso a nuestros directores académicos, como es en este caso Sandra, cualquier comunicación que venga desde administración, que también va a ser marcado por los responsables editoriales, o cualquier noticia, información que nos den nuestros preparadores.
Fundamental, sin lugar a dudas, no podemos improvisar, todo debe estar planificado, pero sí que es importante de los días de la semana dejarme uno en blanco. Lo primero también porque debemos conciliar vida familiar y personal, el hecho de opositar no es ponerse a invernar y desaparecer del mundo, hay que conciliarlo y hay que trabajarlo. Y también tener un día libre es fundamental porque de la planificación que he hecho de los días de la semana, si por circunstancias un día me surge un imprevisto, siempre tengo un día comodín que tengo en blanco para recuperar esa semana y no se me acumula y no me genera ansiedad. Y es fundamental siempre tener claro qué debo hacer y qué es importante hacer. De ahí que podamos desarrollar esta labor y que tanto preparadores como desde el servicio de asesoramiento os vamos a ir orientando en vuestra planificación, como siempre decimos, teniendo en cuenta vuestras características y circunstancias. No olvidéis, fundamental, descansar. A la mente hay que dejarla descansar. Entonces hay que dormir el mínimo de horas. No hagamos estas burradas que hemos hecho todos y cada uno de nosotros en la vida de, bueno, venga, pues no, con dormir estas horas me levanto prontito, me acuesto tarde, aguantas X tiempo, pero no podemos tener un año constante en esta labor porque el cuerpo se fatiga. Igual es fundamental la alimentación. A las neuronas las tenemos que alimentar y debemos llevar una dieta equilibrada y saludable. Algún día podemos saltarnos la dieta, por supuesto, pero es fundamental alimentarnos correctamente y realizar una práctica de ejercicio moderada que nos ayude a oxigenarnos, a trabajar, que muchas veces insistimos en voy a seguir estudiando esto, porque me queda esto y no puedo, y la mente no puede más, aunque sea salte a pasear al perro, ya está, simplemente eso te va a ayudar, coges aire, vuelves, la mente se ha despejado y volvemos a desarrollarlo, ¿vale? Porque clave del éxito es que toda la información que necesitas, aparte del material de estudio que os va llegando progresivamente a casa, que habéis visto que antes Sandra ha comentado, sobre todo el material más directamente relacionado con las pruebas, el temario, los enunciados prácticos o un modelo de programación, cualquier otro recurso que os hemos dicho, masterclass, webinar, actualizaciones legislativas, información, tareas, todo está en el campus online. Lo registramos, igual que por ejemplo estoy yo registrada, con las claves de acceso que nos dan desde CEN. Una vez que nos matriculamos, accedemos a cualquiera de los vídeos tutoriales que tenemos para esa preparación. Y fundamental, entrenamos todos los días. Si hay un día que no tengo la capacidad de estudio, aunque sea leo, pero entreno. O verbalizo, cojo un tema y lo hago la oratoria recitando lo que he escrito. Voy practicando velocidad, da igual. Realizo lecturas y repasos continuados, porque no puedo decir estudio y ya repasaré. No, porque está más que demostrado que a las 3 semanas, si no he repasado algo que he estudiado, lo he olvidado. Por lo tanto, es fundamental sí o sí realizar. Si cada X tiempo, uno de esos días de la semana, siempre me pongo uno de un repaso suave. Ya al final del trimestre, del curso, ya haremos repasos más extensos e ir programando repasos con los aprendizajes. Así progresivamente vamos construyendo nuestra preparación, cuidando especialmente nuestro estado mental y emocional que condiciona, como hemos visto, muchísimo más de lo que pensamos. Casi más del 30% estamos ahora mismo en la... Y no sé si nos hemos dejado algo en el tintero, Sandra, pero sí que en el chat, por ejemplo, Ana había escrito una consulta y sería el momento de escucharles y que abráis micro y cámara y les pasamos la palabra, ¿no te parece? Moltes gràcies, Sílvia. Pues sí, tal com hem dit, veieu que estem combinant el català i el castellà, d'acord? Per tant, jo estic a Barcelona, però la Sílvia és la directora pedagògica, està a Madrid, ens entén perfectament, però ella es dirigirà en castellà. Per tant, espero que no hi hagi cap problema per ningú. Obrim torn de paraules per qualsevol dubte que pugueu tenir per poder-vos ajudar. Estem a la vostra disposició. No hi ha dubtes? Preguntes? Molt bé. Magda, bona tarda. Se'm sent? Sí, perfecte, Magda, Sí? digues. Vale. Bona tarda. Jo el dubte que tenia, m'he estat llegint la resolució per sobre i veig que a la segona prova, que és la prova pràctica, hi ha una part de preparació i després de la lectura. El que passa és que a continuació posa que depèn de l'activitat que facis, el tribunal et pot demanar que no llegeixis, per el que he entès. No sé si ho he entès bé o...
Llavors, clar, aquí has de tenir un plan A i un plan B, entenc, no? De tot això que dèieu dels simulacres, no? De que... A veure, això de vegades depèn una miqueta de cada tribunal, depèn de la característica de cadascuna de les especialitats. Abans de contestar en concret aquesta pregunta de la Magda, sí que us dic una cosa, penseu que cada especialitat té els seus requeriments concrets, que no totes les especialitats són iguals, que algunes també varien una miqueta, d'acord? Llavors, sí que si teniu dubtes molt concrets d'alguna de les vostres especialitats, que poden estar relacionats, doncs, per exemple, amb el tipus d'unitat didàctica o situació d'aprenentatge o amb el pràctic que us podeu enfrontar, us convido a que vingueu a l'acadèmia, que ens vingueu, així de pas la veieu, perquè de veritat que és molt maca, ens truqueu, us atenem perfectament. Però sí que hi ha diverses modalitats, però el que heu de tenir clar és una cosa, és que tota presentació que feu davant del tribunal està subjecta a possibles preguntes que us puguin fer. Per tant, com deia la Sílvia, a part de tots els coneixements científics i tècnics i pedagògics, la part d'oratòria és bàsica. És molt important per tots vosaltres, d'acord? Però segur que dintre de la convocatòria hem de mirar molt cadascuna de les especialitats amb deteniment, d'acord? Vale, moltes gràcies. A tu. Sandra, no sé si podrías aclarar algunas cuestiones que están en el chat relacionadas con si ya están matriculados con lo del curso homologado que has comentado al principio de la sesión informativa. Vamos a ver. A veure, en principi és una miqueta per aquestes persones, el tema de l'homologat és per aquestes persones que s'han reunit aquí, però de totes maneres veniu-me a veure a l'acadèmia i en parlem sense cap problema. Em heu de disculpar perquè no sé què li ha passat en el meu xat, però va una mica en retard. Me van saliendo los mensajes un poco en retraso del chat general, Silvia. Creo que soy yo, no sé si mi conexión, y me están entrando y me van haciendo como pantallazos así pequeños, ¿vale? Vale, que se referían sobre todo, no sé si quieres, como luego ha habido nuevas incorporaciones conforme iba la sesión, volver a repetir lo de la oferta. La comparto si quieres y luego vuelves a comentar para que lo tengan claro, ¿te parece? Perfecto, perfecto. Pues vamos a ello. Aquí está. A ver si la podéis ver. Ara sí, perfecte. Això és el que he posat al principi de la meva intervenció per a aquells que heu entrat tard. Llavors, per a aquelles persones que heu assistit avui aquí, en principi aquesta oferta estava per això, si us matriculeu en un dels nostres cursos, doncs des de 100, en les properes 48 hores, d'acord? Que ja tingueu accés a tot això, doncs us donem o us regalem un homologat gratis. Recordar-vos, aquests homologats són el que està vinculat en aquests altres punts que podeu aconseguir, que podeu millorar i que de veritat que tant la Sílvia com jo us recomanem que mireu perquè és una cosa que realment podeu treballar-hi amb temps, amb calma, per poder incidir en aquesta puntuació d'aquest apartat d'altres mèrits, d'acord? Per tant, aquelles persones que es matriculin en un dels nostres cursos complets de 100, en les properes 48 hores, tindreu aquest homologat gratuït. Sí, aparte, como decimos, ¿verdad, Sandra? Es que no solo son válidos para los otros méritos, esos 2 puntos máximos, sino que esa información de todos estos cursos os pueden ayudar para elaborar las prácticas, hacer las programaciones, diferentes unidades. Les darán información a lo largo del curso de cosas que podéis personalizar y ayudar. Ana, por ejemplo, lo que pregunta es que si ella ya está matriculada, si se vendría beneficiada de esto. Bueno, Ana, ho mirem, no pateixis, d'acord? Truca'm a l'acadèmia, passa per l'acadèmia i ho mirem, no pateixis. Perfecte. Tenim la Jennifer aquí per l'estona amb la mà aixecada. Jennifer. Sí, hola, bona tarda, m'escolteu? Vale, Sí. Mira, jo, ara que estàvem parlant dels mèrits, tenia una consulta i és que els mèrits quan s'han de presentar? Perquè no sé si s'han de presentar justament quan presentes també la sol·licitud per les oposicions o s'han de presentar ja cap al final. Em sentiu bé? Hola? Hola, Jennifer, em sentiu bé? Sí. Sí? Vale, perfecte. Vale. Llavors, penseu una cosa, tot el que és el tema de documentació, quan ja s'obri el procés perquè pugueu entregar la vostra sol·licitud, evidentment hi ha una part que això no es barema fins més endavant. Però sí que us aconsello, sisplau, a tots i a totes, és una feina que ja us donem des de fent des del primer dia, que tots us llegiu bé la convocatòria, d'acord? Penseu que a mes de novembre s'obrirà aquest plaç d'entrega de sol·licituds per poder-nos
presentar, d'acord? Però sí que és important tot això. Sabeu que ara en aquests moments, en el cas de Catalunya, estan sortint totes les notes de les proves. A partir d'ara és quan tota la part de barems començarà a entrar en joc perquè surtin aquestes llistes definitives, d'acord? Però sí que heu d'acreditar tot el que pugueu acreditar. Per ajuntar puntuació en aquest barem, ho heu de presentar en el moment de la sol·licitud. Perfecte, Sandra. Gràcies. Perdó. Qui més? Qui més té alguna pregunta? Ningú. Sandra, Ana comentaba también que no tenía muy claro la primera de la segunda prueba. Y Judith, por ejemplo, comenta si está matriculada en la modalidad online, si se podría luego cambiar a la presencial. A veure, comencem per parts. La segona part que comentava si es podia canviar a la part presencial. Si tenim plaça i el nostre grup està obert i tenim places disponibles, no hi ha cap mena de problema, d'acord? Penseu, doncs, com deia la Sílvia, que totes les nostres modalitats tenen una cosa en comú, que és l'enfocament, és exactament el mateix. El que ens diferencia les modalitats és si tenim classes presencials, si tenim classes online en directe o si simplement volem un assessorament i un seguiment sense cap mena de classe, una cosa que ens permet anar més per lliure. Llavors, vosaltres podeu canviar-vos trucant al telèfon d'administració o passant per l'acadèmia i si tenim places podeu fer el canvi en qualsevol moment, d'acord? Us podem assessorar sobre horaris disponibles, grups disponibles, sense cap mena de problema. Això per un cantó. Sobre la pregunta que em dèieu de quin és el dubte, de quina prova, de què prueba, Sílvia? Ana comentaba que no ha entendido la primera prueba de la segunda parte, con lo que es la lectura y el tema. Entonces, bueno, pues a ver si aclaramos esas partes o sintetizamos cómo son las pruebas y ya està. Sí, sintetizamos. Tornem a repetir, d'acord? Les proves, o sigui, els exàmens, perquè ens entenguem tots, d'acord? Estan dividits en dues parts. La primera part teniu la programació didàctica i la unitat didàctica, d'acord? Això és la primera part. Per poder passar a la segona part heu d'aprovar aquesta primera. Són eliminatòries, que és aquest aspecte tan important que us deia al principi. Llavors, aquesta primera prova, que és la programació i la unitat didàctica, són uns documents que vosaltres entregueu previs als exàmens, però que el dia que teniu que fer la defensa oral davant del tribunal, heu de fer la defensa i exposició de la vostra programació i de les 6 unitats didàctiques que haureu de presentar, d'una d'elles, d'acord? Això per un cantó. Un cop passeu aquesta part, un cop l'aproveu, passeu a la segona part dels exàmens. Llavors, aquesta segona part dels exàmens el que pretenen és valorar de vosaltres els vostres coneixements tècnics i científics i específics de la vostra especialitat. I també estan dividits en dues parts, en dos exàmens diferents. Un, que és el supòsit pràctic, d'acord? I l'altre és la redacció d'un tema. I llavors torna a passar igual que el mateix, que en la primera part. Heu d'aprovar aquestes dues parts per poder passar a la part de mèrits. En els temes, que em sembla la pregunta que anava per aquí, tindreu del vostre temari, en el cas de mestres, la majoria de temaris estan sobre els 25 temes, doncs en el cas d'aquelles especialitats que tinguin un màxim de 25 temes, es treuen dos boletes amb dos números. Per exemple, tema 4 i tema 14. I tu esculls quin dels dos temes t'ha tocat, o el tema 4 o el tema 14. El redactes i el que poden demanar és que surtis, et citen posteriorment davant del tribunal perquè llegeixis aquest tema en el tribunal també, d'acord? El puguis llegir o el puguis expressar en aquest moment. I el supòsit pràctic també. Teniu aquest apartat que teniu aquí per poder exposar la vostra situació d'aprenentatge. Com diu la paraula, et plantegen una situació i aquesta situació tu tens que donar-li una resposta acadèmica, d'acord? I et poden fer aquestes preguntes i que el poden fer llegir en el cas que s'hagi de llegir, d'acord? Més preguntes. Jennifer. Jo volia preguntar sobre el del supòsit pràctic que estem parlant ara mateix. És cert que hi haurà? Perquè en aquesta convocatòria que han fet no hi havia, no? A veure, en aquesta convocatòria que han fet aquest any, el 2023, ha sigut un procés d'oposició diferent del que seria el procés ordinari, d'acord? Aquest any, els alumnes que s'han presentat aquest any només han tingut que presentar una unitat didàctica i desenvolupar un tema. No han tingut res més, d'acord? A l'any 2024 tornem, que és una miqueta a l'inici de la meva explicació, tornem a el que seria
un sistema regularitzat normal en el qual la primera gran diferència és que tenim més proves a fer i que són eliminatòries. Llavors, segons la convocatòria que va sortir el 30 de desembre de 2022, que convoca en aquest procés pel 2024, sí que s'inclouen aquests supòsits pràctics. Sí? Ariadna? Perfecte, Sandra, moltes gràcies. Aclarit. A tu, gràcies. Alguna persona més? Algun dubte més? No? Quan comencen els cursos de preparació? David, ara em van saltant els missatgets. Ara sí, ara entra en normal. Ok. Ara ja ho he aconseguit. No sé què li passa, això. A veure, hi ha alguns grups... Mira, tot just avui hem començat alguns grups, però penseu que fent tenim diversos grups oberts. En tenim que començaran a l'octubre. Tenim diferents propostes. Per tant, el que us aconsello que si voleu mirar alguna proposta que s'ajusti a allò que vosaltres necessiteu, perquè, com ha dit la Sílvia, no tots comenceu des del mateix moment, no tots teniu les mateixes necessitats. Llavors, us convido, sisplau, a que vingueu, a que ens truqueu, passeu-vos per l'acadèmia, estaré encantat d'atendre-vos i donar-vos tota aquella informació que millor s'ajusti a cadascú de vosaltres, perquè no tothom necessita el mateix. D'acord? Tenim cursos pensats més d'inici, d'altres que potser s'ajusten i que ja comencen per persones que ja tenen certs coneixements previs, que ja s'han presentat alguna vegada, tal com us ha comentat la Sílvia. Per tant, el que sí que us aconsello és que passeu, mireu la nostra web també, reviseu-la, hi ha moltíssima informació, tant de cursos com d'horaris, com de cursos homologats, que us poden també servir en aquest aspecte. Però sí, vull dir, tenim cursos que han començat, comencen avui el curs, però en tindrem d'altres que començaran a l'octubre i més endavant. D'acord? Més cosetes. Algú més? No? Segur? Doncs per part meva, si no hi ha més preguntes, res més, agrair-vos la vostra presència. Com ha dit la Sílvia, i això que us quedi com a resum, penseu que les oposicions no és una carrera de velocitat, és una carrera de fons. Per tant, tranquils, de pressa però sense pausa. Per tant, tots a pensar què necessiteu i si fent us podem ajudar d'alguna manera, sapigueu que estem tots a la vostra disposició. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Sílvia. Gracias, Sandra, y gracias a todos. Hasta pronto. Bona tarda. Gràcies. Adéu.